habitualment quan parlem de gentrificació ho fem molt vinculat amb l'habitatge, però la gentrificació té a veure també amb el dret a la ciutat, i el dret a la ciutat també contempla el desenvolupament econòmic, no? Que els nostres veïns i veïnes també puguin comptar en el seu entorn amb espais que ofereixen serveis i productes de proximitat que són necessaris per la nostra vida quotidiana.